Roses dona avui el tret de sortida a les fires i barraques de la Festa Major, que com cada any es desenvolupen a l'antic càmping Bahia, un indret que permet tenir a tocar les atraccions, que es mantindran en funcionament fins al 20 d'agost i que el dia 16 se sumaran al Dia del Nen, amb tíquets a 2 euros. Tot celebrant les fires sense soroll, per facilitar l'estada de persones amb hipersensibilitat auditiva. Per altra banda, avui també comencen els concerts de barraques amb Son Boids i Hotel Cochambre. Divendres actuen Balkan Paradise Orquestra i El Pony Pisador. Dissabte tindrem la gira del DJs del RAC 105. Diumenge actuen Flashy Ice Cream i l'Orquestra Maribel. I finalment, dilluns 14 tancarà les barraques la cantant rosinca Ariadna Vieira i Búhos.